democràtic, de protesta i per canviar. Les vagues generals sempre canvien coses. El que passa és que estem en un context molt negatiu, i molt negatiu tant aquí com el conjunt dels països europeus i diria bastant a nivell mundial d'unes polítiques de retrocés. Tot el seguit de drets que s'han assolit allà per dècades i de centenars d'anys no ha estat fruit d'una vaga. El que passa és que és veritat que vivim en una societat que en els últims potser 20 anys s'ha instal·lat aquesta sensació de la satisfacció immediata, no? Perquè el que fas ha de tenir una resposta en el terreny immediat. I per tant la gent espera que fas una vaga, fas esforç, doncs ja té una traducció immediata en un canvi en les polítiques. Diríem, no és una cursa de curt, sinó que és una cursa de resistència, no? Si encara tenim una prestació, encara que sigui insuficient i minsa, de les persones que acaben a l'atur, no? Que és els dels 400 euros, si això és allargat, nosaltres estem convençuts que és per la pressió que hi ha hagut i per també el que representen aquestes vagues de conscienciació de tota la gent de que hi ha altres coses a fer. La lluita continua perquè tenim alternatives i que volem canviar la vida de les polítiques. Això es fa no només amb una vaga, lògicament, sinó un procés de mobilització que desgraciadament haurà de ser molt més llarg perquè el desequilibri de forces entre els que manen i els que no manen